La consellera d'Educació de la Generalitat Valenciana, Maria José Català, va visitar ahir el Centre Integrat de Formació Professional de Benicarló. Va estar rebuda per l'alcalde de la ciutat, Marcelino Domingo, i també la van acompanyar, entre altres autoritats, els alcaldes de Vinaròs i Peníscola, Juan Bautista Juan i Andrés Martínez, respectivament, a més dels diputats autonòmics Jaime Mundo i Mariano Castejón. Allí va remarcar que pròximament es presentarà el nou model experimental de pràctiques remunerades en empresa que la conselleria està desenvolupant com primer pas per a la implantació del nou model valencià de formació professional, destacant que el centre de Benicarló és pioner a la Comunitat Valenciana i arreu d'Espanya en la creació de formació professional d'alternància. Sou un referent en la Comunitat Valenciana. Sou un referent de formació professional, d'iniciativa, d'actualitat, les necessitats laborals del moment i d'iniciativa. I sobretot sou un referent per a la resta dels centres. No? Jo venia i llegint els papers i m'adona compte que quasi 10 centres de la Comunitat Valenciana s'han apropat al model Benicarló, que s'ha anomenat així, model Benicarló, des de la nostra conselleria, hi ha un model que és el model Benicarló, model en alternància Benicarló, per a dir-nos que estan dispostos i que els agrada el model i que volen posar-lo en marxa. I jo els he dit que això està molt bé, però que tenen que tindre un director de centre com el que té Benicarló i un equip directiu com el que té Benicarló. Però bueno, jo penso que poquet a poquet tot s'anirà aconseguint. Jo penso que esteu en la línia per dos motius. Primera, perquè és el que ens demana la societat, no? I segon, perquè la formació professional és la ferramenta més important i necessària per al futur de les nostres generacions. Per això, felicitar a tots, felicitar a les empreses que han firmat els convenis i sobretot tornar a agrair, a donar l'agraïment de l'Ajuntament de Benicarló, de la ciutat de Benicarló a la Conselleria per donar-nos l'oportunitat de tindre aquestes treballes. Moltes gràcies a tots. Així mateix, es van donar diversos diplomes als que allí hi eren presents en els cursos que s'han preparat per part de l'alumnat de la comarca. José Vicente Marco Rausell obtiene el certificado de profesionalidad de cocina. El convenio que hemos firmado hoy bueno, es la culminación de la primera parte de un proyecto que inició el Centro de Formación Profesional de aquí de Benicarló, donde estamos ahora mismo. Nace o surge de la necesidad realmente un poco de la conciencia de que hay que unir pues, formación a lo que es la realidad empresarial en los centros de trabajo. Puesto que la comarca es una zona pues, notablemente turística, se entendía que lo que quizás el sector o las empresas que mejor podían entrar a formalizar pues esta formación dual pues podían ser justamente las empresas de hoteleras, de alojamiento de aquí de Benicarló, Peñíscola y alrededores. En esto pues el centro de formación nos convoca a todos los responsables hoteleros de la comarca a una primera reunión, una primera toma de contacto, en la que, bueno, pues desde luego pues entendemos que el proyecto es tremendamente ambicioso, novedoso sobre todo también, tanto a nivel de la comunidad valenciana como a nivel nacional, y bueno, pues yo creo que la involucración ha sido total desde el primer momento. A partir de ahí, pues bueno, muchas reuniones de trabajo, sobre todo pues un poco de ver de qué forma se articulaba la formación y la parte práctica, que era un poco en la que nosotros intervenimos los establecimientos hoteleros de los alumnos. Entonces, pues bueno, pues los alumnos van a desarrollar pues una parte en horas lectivas, pero de prácticas en los establecimientos, y una parte contractual, con lo cual también los alumnos van a estar contratados en nuestros establecimientos, por el mismo número de horas que el número de horas que van a estar haciendo prácticas igualmente, con lo cual en 2 años aproximadamente van a cubrir 800 horas, tanto de prácticas como de contrato, que les va a permitir pues, encontrarse con una realidad o palpar la realidad de un puesto de trabajo en el sector de la hostelería. En finalitzar l'entrega de diplomes i de tancar l'acord entre el Centre de Formació Professional i les empreses a Benicarló, la consellera d'Educació va parlar sobre els col·legis en execució a Benicarló i Vinaròs.
Es volen eliminar els barracons, per això treballaran des de la Conselleria d'Educació, però, segons va dir ara mateix, els terminis no estan del tot clars perquè els diners condicionen i molt i n'hi ha pocs. Nosaltres tenim el compromís en els dos casos de ara estem fent la planificació d'infraestructures. En el cas de Vinaròs sé que n'hi hagué un compromís de l'actual vicepresident quan tenia la responsabilitat de la cartera d'Educació, Formació i Ocupació, i estem ara mateix planificant en aquests centres al llarg de la legislatura, evidentment, quan tant es puguen començar, millor serà, com anem a començar a fer-los. No? Ara mateix pues, tenim una situació en infraestructures que és variant, perquè evidentment ara CIECSA té una situació distinta a la que tenia en els anteriors anys. Per tant, ara quan tanquem aquesta situació començarem a fer-ho des de la Conselleria d'Educació directament o una cosa així. No? Jo penso que en la mateixa situació són d'aquests centres que nosaltres tenim que desenvolupar per aportar endavant el pla d'eliminació de les aules prefabricades. És un pla d'eliminació que anuncia el president al principi de la legislatura i que anem a fer i anem a anar desenvolupant al llarg d'aquesta legislatura. I com t'he dit, jo porto no, dos mesos i mig en la conselleria, en una situació que ha requerit el meu esforç en altres matèries, però a partir d'ara comencem ja a planificar infraestructures i jo pense que d'ací abans de l'estiu podrem definir ja les actuacions a fer el present exercici. D'altra banda, també va parlar la consellera d'Educació del Conservatori de Música de Benicarló. Considera que des de la Generalitat Valenciana cal fer una planificació d'ensenyament musical i valorar quins municipis han de tindre acord per rebre les subvencions en funció del número de músics que hi ha a cada conservatori i del número de comarques que estiguen implicades. Bueno, nosaltres en la conselleria tenim una xarxa de centres públics, de conservatoris públics, no? Jo trobo que abans de començar a sentar les bases de relació i de col·laboració en els ajuntaments, és per responsabilitat la conselleria ha de fer un mapa d'ensenyament musical de la Comunitat Valenciana. Per què? Perquè evidentment tots els pobles volen tindre el nostre conservatori al nostre poble, però la Generalitat ha de fer un plantejament d'una planificació de tota la comunitat i veure quins centres que actualment són municipals podrien tindre col·laboració per l'atenció de l'alumnat que fan de la comarca o dels pobles del voltant i quins alguns tenen, pues, bueno, ja tenen una atenció per part de la xarxa pública prou concreta. No? En aquest sentit estem treballant ja en l'elaboració d'aquest mapa escolar d'estudis d'ensenyaments musicals.